El Club Rollers Lleida feia aquest dissabte la seva presentació amb l'entrega dels carnets i les samarretes per a tots els seus socis. El grup, format l'estiu passat i que al novembre va convertir-se en una associació, ja compta amb 15 socis. Tot i això, s'hi han unit 5 persones més que participen en les diferents activitats que duen a terme. El grup està obert a tots aquells que volen passar una bona estona patinant, tant els que ja en saben com els que no. Sempre comencem per aquí a aprendre, ensenyem 4 coses bàsiques i quan ja més o menys la gent ja en sap una miqueta més ja ve a les rutes. Fem una ruta, quan hi ha gent que no en sap gaire, fem una ruta molt suau, algo molt pla, molt tranquil. I quan acaba aquesta primera ruta, els que ja pleguen se'n van i els que quedem, que tenim més ganes de pegar una mica més de canya, fem una segona ruta. Tot i que de moment no participen en cap competició oficial, al grup hi ha gent amb un alt nivell. Per exemple, un dels seus integrants és capaç de saltar una barra situada a 1,30 m sobre el terra, quan el rècord està en 1,20 m. Però com es podia veure aquest dissabte, entre els membres del grup hi ha persones especialitzades en diferents estils, com són el freestyle slalom, que consisteix en fer figures seguint el ritme de la música entre els cons situats en una distància constant entre ells. També s'hi podia veure patinatge artístic, patinatge off-road, on els patins tenen característiques d'un tot terreny per anar per la muntanya, i el patinatge de sempre.